Avui dissabte, dia 3 de gener, la coral Esclat de Germanor de Valldoreix ha ofert el seu tradicional concert de Nadal a la parròquia de Sant Cebrià. La novetat d'enguany està la col·laboració de la coral Rosa d'Abril i del valldoreixenc Eduard Araujo, que ha recitat un fragment del poema de Nadal de Josep Maria de Sagarra. Neix per la Mariana. I fa molt de temps. Molt de temps. I algú ens hi borna el nostre pit per aquell oblit, per fer-los infidels. Però retorna cada any aquesta nit. La nostra veritat prou segura que està damunt del vell normal. Més no hi va que ni veu, ni ha ni perdura. És més forta la nit de Nadal. Ai, si no fos aquesta nit tan clara. Seríem tros de carn i pensament que no sap d'on ve, ni on va, ni on para. Vell d'home arrossegada pel corrent. Però la dona ens ha pintat el rostre amb un vermell precís i decidit i ens dona un sentiment de llac, de sostre, de terra, de nissaga i d'esperit. I ens dona un punt d'humilitat de cendra per estimar un racó dintre l'espai i ens fa pensar en aquell blau tendre que hem volgut escallar i que no mor mai. Procurem ser una mica criatures, engrosint el baladreig a l'espòs, i diguem glòria a Déu en les altures, amb aquell que ho deien els pastors. I si durant tot l'any la mesquinesa és feble i l'orgull de la nostra soledat, almenys aquesta nit fem el possible per ser uns homes de bona voluntat. Finalment, les dues corals s'han unit per cantar juntes Santa Nit i Joia en el Món. Joia!